Hola, benvinguts a aquest canal de YouTube que començo avui. És un canal en el qual exposaré anècdotes o pensaments des d'una perspectiva política de l'independentisme català i d'esquerres, perquè així és la meva posició política. L'objectiu de fer aquest canal ha sigut que m'han comentat i he pogut comprovar que quan cerques a YouTube et trobes que aquest tema de l'independentisme i el tema de la política catalana i espanyola sempre s'enfoca des d'una visió molt nacionalista espanyola i entre esquerres i dretes més tirant a la dreta. Aleshores, em van dir seria interessant que féssiu més YouTubes en d'aquesta línia. Llavors, jo ho intentaré i també doncs animo altra gent que també pugui sumar-se, perquè això és una cosa de sumar i de fer coral, no? Però jo us exposaré coses que jo pensi i vulgui comentar-vos. Avui portava una anècdota que he viscut a nivell personal. Jo faig documentals i un dels documentals que he fet parla del moviment d'alliberament del Sàhara Occidental. Aquest documental el van seleccionar a un festival de Japó, a Tòquio, i em van dir: t'hem seleccionat el documental i el passarem el dia 14 de març del 2020, el 17 de març i també el 19 de març a diferents sales de Tòquio. Jo em vaig quedar molt content, però quan s'anava acostant la data va començar la pandèmia del coronavirus. Encara estava de manera incipient, però va començar a fer-se cada cop més gran i més gran la bola, i jo vaig començar a tenir por que potser suspendria la projecció, i vaig pensar quina mala sort que se suspenguin les projeccions que havia aconseguit que es fessin en aquest festival. A més, recordem que el 13 de març és quan l'estat espanyol es va decretar l'estat d'alarma. S'hi va arribar perquè abans ja hi havia hagut cada cop més preocupació pel tema del coronavirus. Per tant, si el dia 13 va començar l'estat d'alarma aquí, jo pensava que el dia 14 al Japó la situació seria igual i que, com aquí tots els actes s'havien suspès, es suspendria la projecció. I que si no es suspendia, ningú hi aniria, per por, perquè els japonesos, tinc la imatge de que són molt higiènics, molt de la salut, no? Aleshores va arribar el dia 14 i no només no es va suspendre el documental, sinó que hi va venir molta gent. Era una sala gran de 125 persones i la sala plena. Ostres, jo sorprès de que hagués passat això. El dia 17, clar, cada dia anava empitjorant la situació, i el dia 17 es torna a fer el documental i amb la sala hi venen unes 75 persones. I el dia 19, més tard encara, també la sala plena, 70 persones, no? I jo, sorprès, què ha passat aquí, com és, no? Llavors vaig pensar que potser tenia que veure, o segur que tenia que veure, com la població japonesa i espanyola veien diferent el tema del coronavirus, i això segur que tenia a veure alguna cosa amb els mitjans de comunicació. Clar, em vaig adonar que el dia 3 de març, precisament, havia sortit a Suïssa una notícia en el diari La Tribune de Genève, que es feia en ressò d'una investigació que estava fent la justícia suïssa sobre l'antic rei d'Espanya, l'ex-rei Juan Carlos I, que tenia un compte secret a Suïssa amb 100 milions d'euros, producte d'unes comissions que ell havia cobrat quan ell era rei de la monarquia saudí. La monarquia saudí havia organitzat, volia construir una xarxa de trens de gran velocitat. Això se li va adjudicar a una empresa espanyola i per aquí el rei sembla ser que va cobrar 100 milions d'euros de comissió. Aleshores, això ho tenia a Suïssa i, clar, aquesta notícia va arribar els dies següents aquí a l'estat espanyol, i aleshores la gent esperava una reacció de la política censurant o volent investigar aquestes presumptes activitats. Què va passar? La política, i tant el govern com l'oposició, com els mitjans de comunicació, tothom va dir que no es podia jutjar l'exrei perquè quan ho va fer era rei i aleshores estava protegit per la Constitució, i ara també per la Constitució, que impedeix que el rei, encara que faci un delicte, se'l pugui jutjar, no? Clar, això la població no ho va encaixar gens bé i la població estava molt enfadada, no? Clar, què va fer els mitjans de comunicació? Recordeu que llavors es deia que el coronavirus era com una grip. No se li donava molta importància
I, però va passar això de la monarquia i els mitjans de comunicació van trobar que una manera de tapar aquestes informacions seria parlar més i més del coronavirus. Van començar a fer-ho i aleshores això va crear una alarma en la gent perquè doncs, el coronavirus semblava més perillós del que en aquell moment segurament semblava, no? Perquè altres països del món també ho estaven considerant a la baixa, però aquí l'estat espanyol es va començar a considerar l'alta, no? Ara podem pensar que allò no estava mal enfocat, i és que no ho estava perquè el que hem vist a continuació és que el coronavirus s'ha anat fent realment perillós, no era una grip, i ara estem per sobre de les 20.000 morts. Sembla que hi ha morts que no s'estan comptabilitzant perquè no s'han pogut fer els tests, per tant les morts podrien ser encara més. O sigui que ara trobem justificat aquell moviment mediàtic. Però en aquell moment segurament el moviment va tenir més a veure amb tapar la informació del rei que no altra cosa. L'estat d'alarma es va fer el dia 13, però és que el dia 14 va sortir una altra informació que va tornar a tocar la monarquia. La informació va ser que en el diari The Telegraph, a Anglaterra, van descobrir que l'actual rei d'Espanya, Felip VI, rebria l'herència aquesta oculta de l'antic rei. Per tant, tot aquest escàndol no tocava només a l'antic rei, sinó que tocava també l'actual rei. Clar, això ja va generar en la gent molta indignació i altre cop van tornar-ho a tapar amb més notícies del coronavirus que cada cop s'anava prenent més víctimes. Aquí a l'estat espanyol, quan es va decretar l'estat d'alarma, hi havia 120 morts. Al Japó en aquell moment hi havia 21 morts. Una mica menys, però la situació estava semblant, no? Però aquí li havíem anat donant molta importància per això. El dia següent, el dia 15, em sembla que ser l'actual rei d'Espanya va renunciar a aquesta herència i va treure l'assignació anual al rei intentant desmarcar-se d'això. Els mitjans de comunicació van dir que el monarca actual complia molt bé amb no estava barrejat amb aquest tèrbol incident i aleshores, bueno, ja es va tancar aquí i es va seguir amb el coronavirus, no? Clar, per això jo en aquell moment no entenia com a Japó l'estaven passant el documental i tenia èxit de públic, no? Clar, què passava al Japó? Passava justament el contrari. Quan aquí es volia tapar una cosa, allà es volia tapar una altra cosa. És a dir, què passava al Japó? El Japó volia celebrar els Jocs Olímpics de l'estiu del 2020. Eren uns Jocs Olímpics molt importants pel Japó. No només sempre són importants els Jocs Olímpics, sempre són una operació econòmicament molt important, sinó que també pel Japó era una cosa molt simbòlica. Fixeu-vos una petita anècdota que ens pot il·lustrar això. La flama olímpica que havia d'arribar a Tòquio sortiria de la central de Fukushima que havia tingut l'accident fa uns anys i que havia atacat doncs, la reputació del Japó. Aquest incident el Japó volia demostrar que estava totalment superat. Per tant, imagineu-vos l'important que eren pel Japó aquests Jocs Olímpics. Què va fer el Japó? Amb la pandèmia, tenint 21 morts al mateix temps que Espanya s'estava fent l'estat d'alarma, al Japó els mitjans de comunicació alternaven diferents notícies. Sí, parlaven del coronavirus, n'estic segur, ho he contrastat amb japonesos, però estaven parlant de diferents temes alhora, no? I no li donaven tanta importància, deien que era perillós, que s'havia de prendre mesures, però que no calia perdre el cap, que no era... I per això la gent, doncs, el que volien era que la gent no digués, escolta, com és que el nostre govern està defensant de fer els Jocs Olímpics si tenim aquí la gran pandèmia, no? No, ells el que volien és que la gent pensés, bueno, hi ha la pandèmia, però bueno, es podrà controlar i segurament es podrà fer, com diu el nostre govern, els Jocs Olímpics. Finalment, el 24 de març sí que van haver de suspendre, perquè al final ja es va fer insostenible el mantenir la convocatòria de Jocs Olímpics. Però fixeu-vos com en un extrem i en un altre ens hem trobat amb dos països que estaven fent, per interessos estatals, estaven presentant la informació d'una manera molt diferent. I això, aquí es va crear un gran contrast entre aquestes dues situacions, però això està passant contínuament, ja ho sabem, però en aquest exemple ho hem vist molt clar. Els mitjans de comunicació tracten amb la informació, però li donen, ho converteixen en notícia o no, i li donen més intensitat o menys depenent dels interessos que tinguin, no? Això és una cosa que hem de tenir molt present. Fins aquí arriba aquest primer vídeo i n'hi haurà de següents, o sigui que fins a la propera. Adeu!